escaf, escaf, jasgos, 2, 3, piquem, davant, piquem, enrere, piquem, un quart i ajunto. Punta mitja, mitja, piquem, taló, taló, obro, tanco, pas, escaf, patada, patada, bruix, bàsica amb un quart, bàsic a l'esquerra, jasgos amb un quart, piquem, davant, piquem, enrere, piquem. S'ha acabat. Comptant? Són 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Això és la part principal. Amb la dreta, pas, loc, pas. Pas, loc, pas. Davant, darrere, pas, mitja volta, piquem, piquem. Això és el tac 1. Comptant. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 16. Al tac 2 farem punta davant, punta enrere, patada, girem, patada, puntem. I el mateix. Davant, darrere, patada, patada. El mateix. Davant, darrere, patada, patada, davant, darrere, pas mitja volta, piquem, piquem. I ja està. Contem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. I això sumen els 32. La seqüència seria una principal, un tac 1. Una principal, un tac 2. Tot això es farà mirant sempre la mateixa paret. Fins que no fem el tac 2, no canviarem de paret. Després tornarem a repetir la mateixa seqüència. Una part principal, un tac 1. Una part principal, un tac 2. Tornarem a mirar la part inicial del ball, la paret inicial. Després farem una part principal i un tac 1. I aquí hi ha un tac diferent. Sí? Veureu que la música ho marca. Seran 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. O sigui, 16 temps que estarem fent un stop i l'altre movent una miqueta cap. Hi ha gent que jo he vist ballant a Úbeda que aplaudeixen. Sí? Queda més divertit. Justament després d'aquest tac, sí, començarem mitja part del ball dels 32 cap al 64. O sigui que farem punta, mitja, mitja, piquem, taló, taló, obro, tanco, obro, patada, i un bàsic, un altre, el jazz box, 1, 2, 3, piquem, davant, piquem, enrere, piquem. Farem el tac 2, punta davant, punta enrere, patada, patada, punta davant, punta enrere, patada, patada, punta davant, punta enrere, patada, patada, davant, darrere, pas mitja volta, piquem, piquem. Tornarem a quedar a la paret inicial i farem només fins al temps 32 de la part principal. Sí? El que hem restat abans ho tornem a fer ara. Som taló, patada, piquem, moment, tanquem, flic, bàsic, atabancov, piquem un quart, escaf, pas, escaf, i el jazz, 2, 3, piquem, davant, piquem, enrere, piquem, un quart, piquem, pas, piquem.